V baixa va ser la mare de tots els miracles. És a dir, si la diada prèvia a la del 12 és un miracle, la Via Catalana és un segon miracle, el que és realment brutal com a miracle és la Via Catalana. I que aquesta V baixa no només era fer una V baixa, sinó que aquesta V baixa s'havien de dibuixar o havíem de fer un mosaic amb les 4 barres. Que això realment he de dir que hi havia molta incredulitat, no només de la gent que ens escoltava, sinó de molta gent que estaven dins de l'assemblea. Era dels que, una mica per l'experiència de la Via Catalana, dels que la gent d'aquí, els que començaven a tenir dubtes de que no ompliríem, eren els que estaven convençuts que ompliríem la V baixa. Dels que estaven convençuts. Hi havia de tranquil·litzar molta gent que no diré que estigués en estat de pànic, però estava en un punt de depressió de dir, ostres, aquesta vegada sí que no. Hi havia molta gent també dels que estaven organitzant que tenien dubtes. Recordo que els de Tarragona, que van fer l'assemblea de Tarragona, deien, bueno, sortirà com la bandera de Tarragona, que és una mica així ondulada, no? Perquè la Via Catalana implicava disciplina, voluntarisme, gentada massiva i una imatge al món. Carregat d'emocions tranquil·les, per això, d'emocions tranquil·les. Vull dir que això que he explicat abans no és ètnic, això nostre, no és ètnic. És realment cívico-polític. Tampoc és només polític, és cívic, cívico-polític. És a dir, és gent que diu, no, escolti, miri, fins aquí hem arribat, serem molt amics de tots els espanyols, ja només faltaria, i de tots els pobles del món, però nosaltres volem anar pel nostre compte. Sovint quan parlem de nosaltres diem som un poble d'anarquistes, d'individualistes, no ens agrada obeir, no som disciplinats. Caram, si ho som, no? Vol dir que quan hi ha un objectiu clar que ens il·lusiona i que ens entusiasma, som capaços de ser els més disciplinats, els més ordenats. Algú feia broma amb to una mica despectiu, sembla Corea del Nord. Bueno, no, sembla el millor dels pobles que saben això, posar-se en ordre, esperar. El primer any vam dir, ostres, l'hem fet grossa, no? El segon vam dir, ho hem aconseguit. El tercer vam dir, som de veritat, està fet, això ja no hi ha qui ho pari. I és el que li vaig dir al president Mas. Dic, president, t'has de sentir molt orgullós d'aquest país. El que ha fet avui Catalunya, si ets president d'aquest país, és que l'orgull és inacabable. Bueno, primera, va ser un dia, el dia de les votacions, va ser una altra vegada un dia sorprenent. Si 3 mesos abans ens haguessin dit que això hagués anat així, o 15 dies abans ens haguessin dit que això havia d'anar així, no ens ho haguéssim cregut. Perquè el 9 de novembre hi havia llàgrimes. Hi havia una quantitat de gent que va enterrar els seus morts, diríem, i que va fer les paus amb si mateix. Això de poder expressar el que sents i el que vols, de poder expressar segons com a mitges, perquè teòricament no ho podíem expressar, no ens ho deixaven expressar, però ho vam fer, i per tant va ser un acte d'expressió de voluntat política, però a més un acte de contestació, d'alliberament. Ho fem perquè volem, ho fem perquè ens dona la gana, ho fem perquè ens trobem prou forts per fer-ho. Yo cuando os veía desde América y veía brillo en los ojos, no os podéis imaginar, de verdad, no os podéis imaginar la ilusión que me hizo. Me sentí enormemente orgulloso. Yo dije, bueno, en alguna medida yo tuve una pequeña aportación a hacer que este brillo esté en los ojos de esta buena gente. Me sentí tan orgulloso de ver aquello, dije, bueno, en alguna medida yo también participé. Pensa que aquesta és una votació, un acte, més que una votació, un acte, que tens un estat poderós, que t'envia 2 vegades al Constitucional, que et comença a fer soroll de fiscals i tribunals, et fa soroll de policies, que a més obliga, amenaça el propi president de la Generalitat, que obliga a inventar una fórmula raríssima que ningú sap molt bé, que no tindrà cap valor jurídic, que la gent l'obligaves a ensenyar el seu número de DNI per apuntar-lo amb una... que això activa les pors. Els alcaldes de l'AMI ens havíem enviat un missatge la nit abans per dir hem de ser tots molt abans que obrin qualsevol col·legi per evitar que si hi ha alguna possibilitat que la diada no es pugui celebrar per intervenció judicial i de la policia, és justament abans que s'obri el col·legi, perquè és més fàcil que no obri que no pas un cop obert,
venir a retirar les urnes. Per tant, davant de la possibilitat, no hi havia cap avís, però davant de la possibilitat que això es pogués fer, vam dir, els alcaldes serem a davant del col·legi electoral. A Girona érem 7, per tant, havien d'haver-hi regidors, també altres col·legis, jo vaig anar al que em tocava votar, i serem aquí perquè si ve algun agent de l'autoritat, doncs fer valer l'autoritat de l'alcalde o del regidor perquè es pugui obrir amb normalitat el col·legi. El 9 de novembre em va tocar ser suplent, oi? Va tocar ser suplent a Santa Eugènia. I aleshores, a 2:45 del matí, ja era allà, perquè van dir que hi fóssim abans de les 8, tot i que no tot plegat no començava fins a les 9, però l'organització va ser espectacular. Que de cop i volta, molt abans, la gent començava a fer cua. I dic, home, això serà els voluntaris, sí, però els voluntaris i després la gent, i amb una cua, amb una paciència, amb una educació i amb una alegria i il·lusió als ulls de la gent, que al pensar encara se'm posa la pell de gallina. Espectacular, literalment espectacular. Una senyora a davant meu que deia, jo no estic malament no sé si de respirar del cor, pobreta, no sé què, anar amb el seu home, i diu, això només es pot fer pel sí, perquè pel no val la pena fer la pujada. Dic, té tota la raó, senyora. Llavors jo vaig recórrer tots els col·legis electorals, a veure com anava la jornada, i vaig veure que, efectivament, allò era un veritable tsunami. Allò era un veritable tsunami democràtic i de civisme. I tots dèiem, 1 milió, 1,5 milions, serà un èxit històric. 2,5 milions, que és on finalment s'arriba, és una bogeria. I, per tant, quan van donar un resultat, que em penso que era un resultat fins a la 1 del migdia, de 1.200.000 persones, jo vaig pensar, no arribarem pas als 2 milions, ho he de ser ben franc, perquè amb aquesta llau matiner, és una llau matiner, després pensar que doblaràs gairebé a la tarda, amb gent que segurament que ha marxat, etc. Perquè era un diumenge que a més feia bon temps. Vaig pensar no, i la sorpresa extraordinària va ser no només els 2 milions, sinó més de 2.300.000 persones, sí. Perquè ens vam comptar, és a dir, vam donar el DNI. Gent gran, gent jove, de tota mena. I òbviament que hi va haver molta gent que es va quedar a casa, però caram, és la fita de desobediència de fer un gest simbòlic donant-te les teves dades personals més bèstia i brutal que s'ha fet a la història. I per això hi ha hagut el cabreig que hi ha hagut i la reacció que hi ha hagut a les Espanyes, perquè saben que és un acte de desobediència. Yo, de verdad, pienso que Cataluña ha ganado, y lo ha ganado para siempre, el respeto, pero no el respeto de España, se ha ganado el respeto de una gran parte del mundo. Eso es muy importante. Se ha ganado el respeto al derecho a decidir y se ha ganado también el respeto como pueblo. Y esto sí que me parece muy importante. Yo sé que quizás para vosotros y desde allí no sea tan fácil verlo así. Yo lo he podido ver desde América, desde las universidades en las que estoy en el mundo, y de verdad pienso de todo corazón que Cataluña se ha ganado para siempre el respeto como pueblo, el respeto como pueblo del mundo. Algo muy parecido a lo que nosotros vivimos entre el año 2001 y el año 2008.